Bé, hola, bon dia. Bueno, a part que he de corregir des de fa temps arribar puntual i començar puntual, avui s'ha complicat una mica més perquè han caigut un xàfec i quan ja estava en el cotxe sortint del solar on el tinc, doncs m'han recordat que les finestres estaven obertes, he pujat i a sobre ara el tràfic per arribar fins aquí, doncs pitjor de lo normal. Bé, doncs demano disculpes un cop més, però de totes maneres he d'arreglar aquest punt. Bé, avui vull continuar aquesta tasca d'ajudar a recuperar el punt de vista català. És ja la OP del punt de vista català. Gràcies a un col·laborador que he dedicat hores, doncs m'ha fet el resum del ABCD del punt de vista català, que vaig fer el 14 de febrer del 22, el ABCD del punt de vista català, després vaig continuar EFG el 7 de març del 22, o sigui 5 mesos més tard, després ja 8 mesos més tard, bueno, aquí ara hi ha una confusió de data, un mes més tard vaig fer la H i J del punt de vista català, després sí que hi ha un salt de 6 mesos, KL del punt de vista català, i encara n'hi ha un que no he tingut temps de fer-me el resum, MN del punt de vista català. I avui doncs, és OP del punt de vista català. L'MN va ser ja el maig d'aquest 2023 i avui doncs, continuo OP del punt de vista català i la idea és anar afegint lletres, anar aprofundint i és important que aquesta tasca es converteixi en una tasca col·lectiva. Ha aparegut un tal Carlos, filòsof, que està interessat, però encara no m'he atrevit a portar-lo perquè després, quan parli del tema que des del punt de vista català hi ha un genocidi català, que des de cap altre punt de vista es pot entendre, i menys des del castellà, lògicament, ni de l'europeu, perquè els estats europeus, molts estan basats en genocidis també, potser no tenen cap interès en reconèixer que hi ha un genocidi català des de fa uns 5 segles. Només des del punt de vista català es pot veure... De fet, jo vaig arribar durament a que hi ha un genocidi català abans de que formulés aquest tema de recuperar el punt de vista català. Abans d'ahir, vaig penjar un missatge a Twitter sobre aquesta qüestió. Qui estigui a Twitter, doncs us recomano que em seguiu i al mateix temps doncs, m'envieu el que vosaltres aneu traient, @Lluís Botines. I ja és hora que ens atrevim a reconèixer nosaltres i després explicar a tothom que els catalans patim un genocidi català des de fa 5 segles i a nosaltres ens toca dir-ho. I se m'ha ocorregut per la convocatòria d'avui doncs, posar l'exemple de que si anem amb ulleres de sol tot ho veiem fosc, però la foscor no està fora. La foscor està a les ulleres de sol que portem. Ens traiem les ulleres de sol i resulta que no hi havia foscor. Què passa? Que nosaltres estem portant les ulleres del punt de vista castellà, no? I aquí sí va ser important, ja a finals del 18, em sembla que va ser, doncs, llegint Xirinacs, ho he explicat altres vegades, que en un moment determinat diu des del punt de vista català, el seu llibre La traïció dels líders, que recomano llegir per situar la conducta, entendre millor la conducta traïdora de tots els nostres dirigents independentistes. Els podeu baixar gratuïtament de Randa i també del meu blog, La Quota Catalana, Documentació. Podeu baixar els 3 volums gratuïtament i també podeu baixar un resum amb les conclusions de 12 pàgines, de les conclusions dels 3 volums, i teniu allà recollit el fonamental dels 3 volums. Per un moment determinat diu, des del punt de vista català, que és el punt de vista que interessa aquest llibre,
Aixeco els ulls, em pregunto, Lluís, tu ets català? Sí. Explica'm quin és el punt de vista català. I em vaig quedar amb àvia i a partir d'aquí vaig dir, sí, no sé, i quan ho pregunto a catalans des d'aleshores hauran estat diversos centenars que m'expliquin el punt de vista català, es queden en blanc com jo. Llavors, què vol dir això? Que si no sabem explicar quin és el punt de vista català, ni tan sols ens hem plantejat que pugui haver-hi un punt de vista català, estem veient, interpretant i actuant des del punt de vista castellà, que complim la seva obligació. Madrid barra Castilla barra Estat espanyol ens ha anat imposant des de molt abans de 1714. Ens ha anat imposant amb tot tipus de mètodes, amb matances terribles que no hi ha que sàpiga cap quantificació i convindria fer-la, una aproximació, a quants catalans van morir en mans de castellans fins 1714 i quants catalans hem mort en mans d'Estat espanyoles a partir de 1714. I només buscant la manera de fer entendre que hi ha diferents punts de vista, doncs he utilitzat diverses vegades aquest dibuix, on un mateix grafo, una mateixa imatge, doncs des d'un costat es veu com un 6, des de l'altre costat es veu com un 9. I aquí ningú enganya, ningú fa trampes, no hi ha cap mala intenció, només que ara m'ha arribat un exemple encara més clar, perquè aquí, diguem, la diferència d'un costat a l'altre, no sé que sigui que el 9 és més que el 6 és menys que el 9, però no hi ha gaires diferències qualitatives. Però hi ha dos punts de vista, queda clar. Doncs ara aquest dibuix té més contingut. Per què? Doncs perquè resulta que aquesta dama, amb el seu sombrero fantàstic i el seu tratge llarg, etc., tan encisadora, doncs la girafa, veient-ho des de dalt, des del punt de vista de dalt, doncs el que veu és simplement aquest sombrero. Doncs desapareix tota la quantitat de matisos i suggeriments, etc., que ja puguem veure directament aquesta senyora des de davant, doncs vist des de dalt queda reduït això. Esclar, només què passa? Això pot aplicar tant als que els hi fem conscients que estan utilitzant el punt de vista castellano, que des del seu punt de vista la història de l'Estat espanyol és meravellosa, rica, creativa, etc., i la nostra és nul·la, mai vam existir com a estat, mai vam ser independents, mai vam significar res al món, etc., però resulta que, i després hi entraré, que des del punt de vista català resulta que la nostra història és molt més complexa, molt més potent, etc., i la seva va quedant reduïda a això, i que la seva història complexa, etc., ha estat espoliada, un espoli més, ha estat espoliada del poble català. Ells s'han apropiat de la nostra història i l'expliquen com a seva. Insisteixo que això ha de passar a ser una tasca col·lectiva. I deia que ells han imposat el seu punt de vista castellano amb matances que és convenient fer, és necessari fer una quantificació, però també amb exilis en sèrio, no aquests traïdors que han fugit disfressats d'exiliats, desterraments, empresonaments, etc., i després amb sistemes amb guerra, utilitzant les armes, hay que bombardear Barcelona cada 50 años para mantener Catalunya sometida, i després la gran tasca uniformadora de l'estat espanyol que va realitzar el generalíssimo Franco. És a dir, us convido a veure a Wikipedia la història d'Espanya i veureu que la història de l'estat espanyol és un caos, que cada 6 mesos, més o menys, de mitja, hi havia
un pronunciamiento, una insurrecció, un cop d'estat, etc. I, a més, va ser una sorpresa per mi, perquè em vaig adonar d'aquest fet quan vaig voler escriure un article, quan encara confiava en els nostres dirigents processistes, tots traïdors, un article quan el Mas va començar a dir, a partir del 12, que era el president 121, em sembla, vaig voler escriure i quin és el seu senyor Rajoy, quin és el seu número de president d'Espanya. I em vaig sorprendre enormement que era molt més elevat per la senzilla raó perquè així és com els presidents de Generalitat, com a promig, el temps de mandat que tenia un president de Generalitat era de 3 anys i es anaven escollint per insaculació, doncs resulta que no, que a l'estat espanyol es anaven ficant per pronunciamiento, golpe militar, etc. O sigui que, en canvi, Franco, doncs, disciplina, arrasa, massacra a tots els pobles de l'estat espanyol, però en particular el poble català es massacra per 2 raons, per republicans i sobretot per catalans. I cada dia m'inclino més a que la principal raó, una de les principals segur, però probablement la principal raó del cop militar és tornar a aixafar militarment, massacrar militarment el poble català, i per això van anar retardant Franco la victòria, que sembla que Hitler i Mussolini deien, però què esperes? Doncs ell esperava anar massacrant encara més, i aleshores doncs, és un dels aspectes del genocidi català, doncs que gairebé segur, tot el que dic, si he de corregir alguna cosa, ho he dit moltes vegades, ho torno a repetir, si m'agradaria saber molt més del que sé i arribar molt més enllà del que arribo, etc. Si he de corregir alguna cosa, ho corregiré. Però sembla ser que la batalla de l'Ebre va ser un acord entre la Segona República i Franco per massacrar la joventut catalana. El general Rojo, que va ser el número 1 al final del temps de la República, va morir ben situat econòmicament a Madrid, o sigui que no va haver-hi exiliars, etc. Segurament Franco li va pagar els seus serveis portant a la joventut catalana la lleva del xupet a ser massacrada a la batalla de l'Ebre, on, en contra de fer el que hagués estat lògic, que era ja que tenien que creuar les tropes de Franco, a esperar en aquesta banda i haguessin tingut tota la dificultat de travessar l'Ebre. Doncs no, Rojo dirigeix l'operació de que han de ser els joves republicans catalans els que travessin a l'Ebre i es facin massacrar a la travessia de l'Ebre i quan arriben a l'altra banda, combinat amb coses com que els percutors dels canons queden retinguts a la frontera francesa i com que Franco envia el terç de Montserrat, de carlins, a atacar posicions republicanes, però no els cobreix amb canons, en la qual hi ha una massacre i un oficial republicà dona ordre de parar el foc quan veuen que estan massacrant els catalans carlins i poden retirar els morts i els ferits. I també, com a hipòtesis, no ho sé, no vull llançar més hipòtesis, sinó que anar amb coses que em semblin més clares. I darrerament em vaig adonar això, que hi ha 2 punts de vista, s'expressa fins i tot dins del marxisme, i em vaig adonar que la traducció del manifest comunista, el lema final, el crit de combat, és diferent amb la versió castellana que la versió catalana. La versió castellana és proletarios de todo el mundo, unidos, en la versió catalana és proletaris de tots els països, uniu-vos. O sigui que els comunistes catalans reivindicaven
la catalanitat, enfocada a la lluita de classes i a la revolució proletària, etc. Però això és també la força del poble català, a què el punt de vista català s'ha imposat inclús sense adonar-se'n, probablement, doncs quan el PSOE, a Catalunya es diu Partit Socialista de Catalunya, ara em venien altres exemples que he perdut. El PP fins i tot es diu Partit Popular de Catalunya, Ciudadanos i Vox no, però aquests és que són descaradament, frontalment anticatalans. El PSC doncs, ha de jugar, i els comuns han de jugar a ser el policia bueno. Quan estàvem a la clandestinitat, els que tenien més experiència que els que començàvem, ens explicaven que en cas de ser detinguts havíem de veuríem, vaja, que hi havia el policia bueno i el policia malo. El policia bueno és el que et fotia cops, t'insultava, en bastants casos torturaven, etc. El policía bueno es el que deia, no, yo te entiendo, yo también soy joven, eres joven, y la ilusión y la justicia, etc. Diu, heu d'anar amb cura amb el policia bueno, perquè aquest és el que et fa confessar. Aquest és el que, fent-se amic teu, és més probable que et confiïs en ell i que acabis explicant-li coses que al policia bueno difícilment li explicaries. Doncs bé, el PSC, Comuns, etc., doncs són els ocupants bons de Catalunya, mentre que Vox, PP, Ciudadanos són els ocupants d'usos dolents de Catalunya. I això ho tornaré a reprendre quan parli de les negociacions en marxa de cara a la investidura de Pedro Sánchez. A veure, vull insistir en alguna cosa fonamental, que per recuperar el punt de vista català hem d'aprendre catalanitat. I per aprendre catalanitat només ho podem fer dels catalans que vam ser lliures durant 30 generacions com a mínim, fins a 1714, el poble més lliure d'Europa, probablement, segurament, amb tota probabilitat d'Europa, i no m'atreveixo a dir del món, tenint en compte que hi ha pobles indígenes que tenien la seva llibertat especial. Els catalans, que som els indígenes a Catalunya, doncs serem el poble més lliure d'Europa, probablement, i ja no ho tornaré a repetir, però sí ensenyar que va ser gràcies a Francisco Elías Tejada, aquest jurista, nascut a Madrid 1917, mor a Madrid 1978, que vaig anar descobrint que el dret català no té, i vull que torni a no tenir res a veure amb el dret català. Vaig fer aquest quadern agafant capítols de diferents llibres i això em va anar portant a Francesc Maspons i Anglesell. Això que us estic ensenyant és llibres, documentació independitzadora. Hi ha una muntanya de llibres i documents independentistes que han servit per impedir la independència. Els llibres i documentació independitzadores perquè puguem recuperar la llibertat aviat. Doncs bé, Francisco Elías de Tejada, que la segona amb aquest llibre, lluminós, l'esperit del Repúblic català, aquí parla, per exemple, aquí vaig descobrir que el poble català teníem immunitats plebis, immunitat del poble, no immunitat del rei, dels ministres, immunitat del poble. No hi ha cap redactor de constitucions ara modernes de bona voluntat que se li ocorreixi posar immunitat del poble. Doncs aquí ho teníem. I per això el poble català encara estem en peus, malgrat 5 segles de genocidi, els darrers 3, ocupats, envaïts, ocupats, corromputs, espoliats. La segona edició sortirà amb un epíleg meu d'aplicació de Francesc Maspons i Anglesell a l'època avui, inspirant-nos nostres avantpassats per actuar adequadament ara. Tot això forma part d'anar recuperant el punt de vista català, que em va portar a plantejar que nosaltres no hem de ser un nou estat d'Europa, nosaltres som ja un estat, som un estat europeu.
Quin? El Principat de Catalunya, ocupat des de 1714. Som un estat europeu, no hem d'estar demanant res del que plantegen tots els dirigents processistes, tots traïdors, de que arribar a ser un nou estat d'Europa. Som un estat europeu ocupat que volem que els ocupats marxin. I si nosaltres ho expliquem que estem ocupats i volem que marxin, els veurien obligats a marxar amb no gaire temps. Després vaig anar arribant a que hi ha un genocidi català. Tot això ja abans de parlar explícitament del punt de vista català. És a dir, per la pròpia experiència, per la sort d'anar trobant persones, anar trobant documents, anar trobant llibres, doncs que em van anar fent concatenar tota aquesta evolució. Doncs hi ha un genocidi català aplicat des de començaments del segle XVI i basant-se en la Convenció per la prevenció i la sanció del delicte de genocidi, adoptada per l'Assemblea General de l'ONU el 1948 i en vigor des de 1951, de 5 delictes de genocidi que parla l'article 2 i 5 més que parla a l'article 3, doncs com a mínim 8, si no 9, i falta veure el 10, són aplicables al poble català. I a l'article 3 adverteix que les persones que hagin comès genocidi o qualsevol dels altres enumerats a l'article 3 seran castigades i es tracti de governants, funcionaris o particulars. I un dels delictes és complicitat amb genocidi. I aquí per mi està quedant molt clar que els nostres dirigents processistes que han impedit i segueixen impedint la independència a Catalunya, i això en la mesura que vaig afinant el punt de vista català cada dia és més clar i confio en ser capaç d'explicar-ho cada vegada millor, doncs estic entenent que tots els nostres dirigents traïdors que impedeixen la independència de Catalunya i que col·laboren amb l'estat ocupant, invasor, ocupant, corruptor, espoliador, genocida, doncs són còmplices de genocidi contra el poble català. Ha sortit després, aquest quadern el vaig fer, està datat setembre del 2017, al començament del 2002 va sortir aquest llibre, Recopilació d'accions genocides contra la nació catalana. Aquí és una cosa interessant, simpàtica, es pot dir, que hi ha una pàgina web que ridiculitza els processistes, etc., que es diu Dolça i alienada Catalunya. I ridiculitza aquest llibre i al final ridiculitza dient que hi ha un victimisme de ens volen aixafar, vaja. Espanya ens roba, Espanya ens mata, tot és culpa d'Espanya. No hi ha cap victimisme quan un poble està ocupat i està sent corromput, espoliat, genocidat, està sent perseguit, està sent totes aquestes coses, no hi ha cap victimisme en dir-ho. El que passa és que aquesta pressió i el rentat de cervell o la imposició del punt de vista castellà i el rentat de cervell que això comporta, doncs fa que als catalans ens costi més passar del subconscient al conscient, perquè en el subconscient, en el sentiment, sí que hi és per la majoria catalana, no m'atreveixo a dir tots, que estem envaïts, ocupats, corromputs, espoliats, genocidats per castellans i assimilados. I aquí vull fer una observació, entre parèntesis, les nostres iaies parlaven de castellans i catalans. I jo ho he modificat una mica posant castellans i assimilados,
però per elles no tenia sentit parlar d'andalusos o leoneses o extremenyos, o que no fos català, eren castellans i parlaven castellà, el qual és raó suficient per poder-ho dir amb claretat, com elles ho deien, i per poder-ho recuperar ara. I en aquest sentit és un error parlar dels espanyols i no dediquem ja aquesta caricatura grotesca i errònia i ridícula i que hauríem d'escombrar, de dir-los nyordos i insultar-los, els que no són catalans. No, són ocupants, diguem-li amb respecte que són ocupants i que fotin el camp. Diguem-li amb respecte, marxeu, sisplau. Doncs que si ho diem amb fermesa, amb respecte i amb fermesa, doncs com a mínim els que estan vivint en territori català, crec, espero, considero que una part important d'ells canviaran l'actitud de menysprear-nos, però que és reforçada per aquests que, no sé si intencionadament o de mala o de bona fe, doncs també els menyspreen. És una reacció rudimentària que no permet guanyar, permet potser resistir, i després posaré un exemple, però no permet guanyar. L'enemic se l'ha de respectar. I a la tradició això era fonamental. Els guerrers respectaven d'un poble, respectaven profundament els guerrers dels altres pobles. I es diu, no sé si és cert o no, però que els guerrers musulmans i els guerrers cristians de dia combatien i de nit es reunien a parlar i discutir d'espiritualitat, etc. Doncs bé, aquests de Dolça Catalunya que ridiculitzen i moltes de les coses que diuen dels processistes les podria escriure jo i per cert ja Som a Temps, que fa una crítica i que estan, no sé si formen part o són els que impulsen això, hi ha alguna relació aquí que no he afinat, però els de Som a Temps també discrepen totalment amb els processistes, però és que jo també discrepo amb els processistes. I vaig llegir un article a Som a Temps que es reivindicava dels furs carlins, però és que això ja s'estan apropant molt més al meu plantejament. Els carlins parlaven de furs, però és que a Catalunya no hi havia furs, a Catalunya hi havia constitucions, que és molt més profund. Les constitucions sortien de dins del poble i per això el Principat de Catalunya, que va elaborant constitucions des de finals del segle XIII, quan expulsa els moros de València, coincideix furs al regne de València. Els furs arriben de fora, les constitucions surten de dins. I això ho tenia clar Felipe V de Castilla, perquè va els seus decrets de planta per València, per exemple, deroga els furs valencians. Però el seu decret de planta per Catalunya no parla per res en contra del que havia cregut, havia sentit, havia llegit amb catalans, que Felipe V de Castilla deroga les constitucions catalanes. No és veritat, perquè sabia més res català Felipe V de Castilla que tots els catedràtics catalans que estan a les universitats catalanes i que en realitat tot això forma part del sistema universal educatiu gratuït i obligatori, universitat no gratuïta, oi? I que és la manera molt més eficaç que la brigada Brunete d'anar inculcant el punt de vista castellano sobre el poble català, des de la primària fins a la universitat. I els catedràtics de dret catalans ensenyen derecho castellano, encara que el diguin en català. Ignoren o volen ignorar el dret català i, sobretot, no el volen aplicar, quan en realitat les constitucions catalanes, ja que no van ser derogades al revés,
El decret de nova planta, després d'establir 50 punts sobre formes de funcionament a Catalunya, audiències, no sé què, em sembla que l'article 52 diu en tota la resta queden ratificades les constitucions catalanes. Però és més, suposant que el decret de nova planta hagués volgut derogar, que no ho va pretendre, les constitucions catalanes, resulta que el 1725 Felipe V de Castilla un cop i un ministre seu 2 cops a les negociacions perquè l'arxiduc, ja emperador Carles, renuncia a tot dret sobre la corona hispànica, doncs deroga, aboleix el decret de nova planta. Les constitucions catalanes són vigents i depèn de nosaltres, dels catalans, que les apliquem. Perquè ja espero no oblidar després que les constitucions espanyoles són triplement il·legals en territori català. No diguem ja il·legítimes, que això el 100%, són triplement il·legals. Doncs bé, tornant, Dolça Catalunya diu ¿qué acciones genocidas recoge García en su panfleto? Pues cosas como la condena el 2019 a las tietas barbudas, Junqueras y compañía, la detención de los CDR que planeaban atentados o el déficit fiscal català. Això és un exemple de la demagògia i la falta de rigor d'aquests crítics del que està passant en Catalunya. Perquè aquest llibre recull documents, informació, etc., enviats per 46 persones diferents. Té 393 pàgines. Interessant que d'aquestes 46 persones, 22 no van voler que el seu nom sortís. I quina és l'explicació que jo dono? Per por a que si sortia el seu nom podien rebre represàlies. Això és un aspecte del genocidi. Genocidi no és només eliminar físicament, és crear unes condicions de por, etc., que fan que no puguis funcionar. I els catalans no tenim cap dret perquè no existim com a catalans, només existim com a ciudadanos, només existim legalment com a ciudadanos españoles, només tenim drets humans i fonamentals i laborals, etc., si acceptem que som ciudadanos espanyoles i renunciem a ser catalans. Acceptem ser catalans sotmesos. I això és el que som. Això és el que som. Jo també he dit, fins fa poc, Catalunya és una nació. I això ho diuen els dirigents traïdors, ho diuen de tant en tant. Però ara em vaig adonar, aplicant el punt de vista català, entrenant-me d'aplicar el punt de vista català, que em queda que això és mitja veritat, voltant és mentida. Els catalans no som, Catalunya no és una nació sotmesa. I si no diem que estem sotmeses, estem ajudant els castellans a enganyar a tots els pobles del món i a totes les autoritats del món. Doncs bé, resulta que en aquest document, en aquest llibre, hi ha, no sé, deuen haver-hi 300 o més documents, i alguns des de 1640. I resulta que aquests crítics de fireta només citen la condena del 2019 de Junqueras i la detenció del CDR i el dèficit fiscal català. I a més no és que Espanya ens roba. Espanya ens roba i no només econòmicament, ens roba en tots els aspectes, ens roba culturalment, esportivament, etc. La Generalitat va calcular en 22.000 milions a l'espoli fiscal. No, ha de ser valorant, ficant una quantificació a qüestions com l'espoli cultural, després hi entraré, a l'espoli històric, etc., com es quantifica això. Però quantificant l'actual han de ser 45.000 milions o més. Bé, total que aquests senyors es retraten quan fan aquest tipus de crítica.
en aquest llibre, que és un llibre important, encara que la manera com ell estructura aquestes accions genocides és totalment diferent dels articles de la Convenció de Ginebra, que és el que jo he fet en aquest quadern. Però es complementen perfectament. Tota aquesta elaboració l'he anat concentrant en aquest llibret, que recomano una vegada més. És un llibre independitzador i aquí he preparat les coses, però no he acabat de preparar-ho bé. Porta'm, sisplau, el llibre que em duies abans, perquè ara no el trobo, el del David. Bueno, hi ha dos llibres explícitament independitzadors, que són aquests dos, que ara el meu i aquest altre, que he ensenyat altres vegades, el David Raventós, Traïció a la independència, i que és l'impulsor i president de l'únic partit independitzador, que és Directe 68. És que de partit independitzador només en pot haver ni un, i aquesta és una aplicació del punt de vista català. Del punt de vista català, què és el més important de tot? Que estem presos. Això és el més important de tot. Per tant, quin és l'objectiu més important de tots? Recuperar la llibertat. Per tant, tota la manera de veure, entendre i actuar comença a canviar radicalment, es situa una part o altra del grafo, es situa com la girafa veient només el sombrero, es situa veient la complexitat de la dama allà representada, segons sigui el punt de vista català o el punt de vista castellà. Doncs resulta que, des del punt de vista català aplicat a assolir la independència de Catalunya, només pot haver-hi o zero o un partit independitzador. Un poble sotmès que vol recuperar la llibertat, o té zero, que és malauradament la situació del poble basc, escocès, Quebec, vaig conèixer un xicot quebecois no fa gaire, no hi ha partit independitzador al Quebec, ni al País Basc, ni a Escòcia, i em temo que ni a Flandes ni enlloc. O zero, que és malauradament la situació de tots aquests pobles sotmesos, o un, que és afortunadament el poble català, que té un partit independitzador i un nucli independitzador que col·laborem estretament, que és la Gota Catalana. Llavors, aquests són dos llibres explícitament independitzadors. Però després hi ha molts llibres independitzadors, encara que els seus autors no els hagin fet amb aquesta voluntat. Per què? Perquè ajuden a entendre, a recuperar l'autèntica història de Catalunya, a entendre com eren els catalans, què vam fer els catalans i, per tant, a agafar força per ara aixecar-nos definitivament, ara que no poden bombardejar, perquè si no ja ho haguessin fet, ara que no poden bombardejar, aixecar-nos definitivament i assolir la llibertat. Aquest és un quadern fet pel Memorial 1714, que és una joia, perquè està un quadern resumit, molt concentrat, una part considerable, ho dic perquè podrien haver-hi més elements encara i en sortiran més, que va fer el Regne de Catalunya fins 1714. I aquí, per exemple, doncs, hi ha aquesta foto de dos columnes del monestir de Ripoll, on hi ha dos cares de mongol. Llavors, què vol dir això? Quina sembla que és l'explicació que estiguin esculpides dos cares de mongol al monestir de Ripoll. Deixa'm un moment, el vull agafar. No, posa-ho allà. Del monestir de Ripoll, doncs que quan el gran khan mongol de Xina veu l'amenaça otomana, doncs
envia 2 ambaixadors a negociar aliança amb l'estat europeu més important, el Principat de Catalunya. I Jaume I envia en contrapartida un ambaixador, Jaume Laric, sembla que de Perpinyà, que ha passat a la història, sembla ser, amb el nom de Marco Polo. Dic que tot el que hagi de corregir o corregiré, si he de demanar disculpes, demanaré disculpes, m'importa la veritat, vida, veritat, llibertat i identitat catalana, i el que vaig aprenent, doncs ho vaig compartint a la mesura que és possible. Aleshores hi ha un llibre que vull recomanar, Desmuntant la mitologia històrica espanyola. I és fantàstic. Aquí contesta a un article aparegut el 21 d'octubre de 2012 al diari ABC, titulat 50 hitos de nuestra història. I ell el que fa és anar desmuntant tots aquests hitos d'un a un. I quan els pocs catalans que ens atrevim a dir a persones no catalanes que estem presos i que ens aixequem per la independència, per la llibertat, intenten convèncer-nos que estem equivocats. És fantàstic. Això és com si els carcellers d'una presó, quan els presos diuen que estan presos i que voldrien estar fora i que miren d'escapar-se, encara que no sé si això em temo que cada vegada és més difícil, doncs els carcellers comencessin a explicar-los que no, que són lliures, que tranquils, que són lliures i que estan enganyats, que a la nit els venen malsons o males inspiracions i que són lliures. Doncs no, els catalans estem presos. Una altra cosa és que fa tant de temps que els barrots ja formen part del mobiliari de la casa, del menjador. Però quan va haver-hi els cops de l'1 d'octubre del 2017 vaig escriure un article dient «Ai, goita, però si hi ha barrots al menjador». Sí, aquell dia uns quants centenars de milers de catalans es va fer conscients de que estem ocupats. I el que sortia a les manifestacions del poble no sortia dels líders, era fora forces d'ocupació. I és important, i ho reivindico, és el que reivindico de l'1 d'octubre, que no sé si tots, no m'atreveixo a dir-ho, però la majoria de pobles, els Guàrdia Civiles i la Policia Nacional Espanyola van haver de marxar, van haver de recular, i en alguns llocs es veu com corren inclús per pujar-se a les furgonetes i escapar davant de l'avançament dels catalans. Criden fora llibertat per després ser traïts el 10 i el 17 pel Puigdemont com a traïdor número 1, Junqueras 2, Forcadell 3 i tots els dirigents independentistes. Doncs bé, en aquest llibre en particular dic ara això perquè aquests no catalans, ni segur si són castellans, reivindiquen el 2 de maig. Doncs m'he rellegit el capítol que parla del 2 de maig. I el 2 de maig, que explica la historiografia castellana convertida en espanyola, és absolutament falsa. No hi ha invasió de Napoleó, de les tropes napoleòniques, sinó que el rei Carlos renuncia, abdica en el seu fill, Fernando VII, em sembla. Jo no hi ha manera que m'aprengui les dinasties, la catalana tampoc, o sigui que aquí no hi ha un prejudici, no hi ha un punt de vista català que m'impedeix aprendre les dinasties castellanes, tampoc m'he après la catalana. Doncs
I davant del caos, ja he dit abans que l'estat espanyol ha sigut un caos des que es comença a construir a partir de 1714, destruint els estats de la nació catalana, doncs el 1808 ja portaven gairebé un segle de caos. El seu fill és incapaç també de posar ordre i fugen a França i abdiquen i cedeixen la corona hispànica a Napoleó. Llavors Napoleó anomena el seu germà Josep, rei d'Espanya, excepte Catalunya. Catalunya queda sota la República, la República Francesa, o no, que era, havia república amb Napoleó, sota l'imperi de Napoleó, diguem. No tinc això prou fi. Però és interessant que té clar que Catalunya no té res a veure amb la resta. I es fa un diccionari català, s'ajuda a reforçar el català. Em sembla que hi ha el diari oficial es fa en francès i en català. Bueno, tot això he d'anar. Però què passa a Castilla i alrededores? Que l'Església i els nobles tenen por de Napoleó, que eliminarà els seus privilegis, i són l'Església i els nobles els que empenyen el poble a sortir al carrer i a lluitar contra l'invasor, suposat invasor, que no. Les tropes franceses entren en el regne que els ha sigut donat pels seus reis anteriors i van a travessar per anar a Portugal a lluitar contra les tropes angleses i no invadeixen per res la monarquia hispànica. Tot això s'ha d'anar afinant, però vull subratllar-ho perquè forma part de l'engany. En aquest llibre, des de la batalla de Trafalgar, que resulta que el botí de guerra, els símbols dels enemics estan a Catalunya, etc., doncs fa un recorregut desmuntant els 50 hitos que aquest historiador s'inventa sobre Fernando García de Cortázar, sobre la història catalana, espanyola. Però és que ja que estic amb que hi ha llibres independitzadors, no conscientment, sinó perquè la seva obra ajuda a recuperar l'autèntica història de Catalunya i en aquest sentit ens fa més forts i en aquest sentit ajuden a reconquerir la llibertat, doncs n'he agafat uns quants, però des que el imperio donde nunca se ponía el sol, pregunta que se'm va ocórrer fa 8 anys, no s'havia ocorregut abans fer-me, doncs com es pot muntar un imperio náutico donde nunca se ponía el sol. Pregunta, com es munta un imperio náutico des de la meseta castellana? Quins coneixements hi ha de navegació, de cartografia, de pilotatge, de construcció de barcos, etc. Ja sé que diuen Sevilla, diuen altres coses. Això està desmuntat per historiadors de l'Institut Nova Història, del cercle de la Fundació. Aquest llibre és de la Fundació d'Estudis Històrics de Catalunya. Hi ha uns 8 grups. En el meu llibre trobeu els noms i els enllaços. El meu llibret es pot baixar gratuïtament de documentació de lagotacatalana.cat. Trobeu els noms i els enllaços per poder conèixer les investigacions que contracorrent, sense rebre subvencions, fan aquests
aquests investigadors. Resulta que, doncs, des que aquest és un llibret sobre totes les preguntes sobre Cristòfol Colom, les diferents candidatures que hi ha de Colom, Colom genovès, Colom balear, Colom gallec, Colom... doncs va desmuntant-les per afirmar les del Colom català. Aquest és un llibre de Jordi Bilbeny, que va ser un dels pioners, o potser el pioner, agafant continuïtat amb altres, amb alguns altres, però a la nova etapa va acabar sent el pal de paller de l'Institut, és el pal de paller de l'Institut Nova Història, doncs un llibre sobre Cristòfol Colom, príncep de Catalunya. Resulta que València va ser la capital dels Reis Catòlics. Aquí és el títol que posa, capital, jo diria la seu, diria la ciutat de referència, perquè parlar capital en aquells moments em sembla que no s'utilitza. Però la idea és aquesta, la capital de les Espanyes i seu dels Reis Catòlics. O sigui, cada vegada que en els llibres d'història surt Valladolid, surt Valladolid, està tapant València. Quan en els serials, documentals, etc., surt Valladolid, està tapant València. Aquest és un llibret del Ter al Túria, té 2 articles, però del Ter, perquè del Ter va sortir de Pals, va sortir les naus, i el Túria, perquè a València va haver-hi la casa de contractació d'Índies, va estar a València del 1503 al 1573, durant 70 anys va ser allà per res a Sevilla, etcètera, etcètera, etcètera. Després hi ha aquest llibre sobre recomanar sobre la conquesta catalana d'Amèrica, on hi ha un mapamundi fet a Portugal, 1573, on Amèrica del Sud, del centre, del nord, Groenlàndia, Àfrica, hi ha banderes catalanes a tot arreu, per res castellanes. Com que l'estat espanyol, que es comença a construir a partir de 1614, no té bandera, el Reino de Castilla sí tenia bandera, falta precisar des de quan, però sí que tenia bandera, doncs l'estat espanyol no en té, ha d'adoptar-ne una, que adopta els colors de la bandera catalana. Amb la qual la bandera catalana que estava arreu del món passa a ser la bandera espanyola perquè Madrid s'ha apropiat dels colors de Barcelona. D'igual manera que la llengua castellana passa a ser la llengua espanyola i el resta de llengües espanyoles són deixades en segona línia, etcètera, etcètera. I ja que estem al tema de la llengua, doncs és important que el Siglo de Oro espanyol està molt majoritàriament, un 80% o més, traduït del català o escrit per catalans en castellà. I el debat que hauria d'haver-hi a Catalunya sobre aquest tema seria si Cervantes era un sirvent de família valenciana o un Cervera de família catalana. I per qui li pugui sorprendre això de que el Quixot va ser escrit molt probablement en català per un Cervera o per un sirvent, doncs aquí ensenyo aquest llibre fet per l'enginyer Marcel Mañé i Pasqual, mort fa 2 o 3 anys i que fa temps que li vull organitzar un homenatge, però no me'n surto fins ara, però quan aquest enginyer li arriba notícies de que Colom, de que el Quixot va ser escrit en català, se li ocut una cosa bastant original. Agafa el que és presentat com el volum primer del Quixot, l'original, i el tradueix al català. S'entretén en anar passant del castellà al català. I es troba que hi ha 325 expressions, frases, paraules
metàfores, etc., que només tenen sentit si aquest llibre presentat com original castellà en realitat és una traducció del català. Llavors, com a bon científic, enginyer, doncs acaba dient quina és la probabilitat de que 325 paraules, expressions, etc., per atzar, doncs semblin catalanes o d'origen català quan no ho són, doncs és 0, no sé quants zeros, o sigui que la probabilitat és pràcticament nul·la. Bé, o Calderón de la Barca, que aquest és anterior, però resulta que era doncs, Felip Ramon Calders, que va ser insegulat diputat per Cervera el 1615 i tresorer reial el 1629, però què va passar? Que aquest senyor es passa al Reino de Castilla en l'atac del 1640 i després s'ha de retirar amb les tropes castellanes. Doncs resulta que aquest senyor castellanitza el seu nom i Felip Ramon Calders passa a ser Calderón de la Barca. Calders, Calderón. I de la Barca potser és una manera de reivindicar Barquinona, reivindicar Barcelona. I com últim presentaré aquest llibre sobre Teresa Jesús, que ha sortit fa pocs mesos i que resulta que va ser clarissa, catalana, abadesa durant 41 anys del monestir de Pedralbes i doctora de l'Església. I santificada, honorada a Catalunya, les seves credencials, i en absolut a Castilla, i Àvila sí, des que amb la falsificació que fan es converteix en un atractiu turístic de primer ordre. I m'ha arribat així per atzar, dic per atzar, movent, buscant, doncs aquest llibre, La nación omnipresente, procesos de nacionalización en la España contemporánea. I jo no crec, perquè els autors són Justo Beramendi, Miguel Cabo, Lourenço Fernández i Alfonso Iglesias, que siguin conscients de quina és la portada que aquí hem posat. En principi sembla bandera espanyola, però no, ja he dit que és justament Napoleó qui estableix les 4 barres. En aquest mapa mundi portuguès hi ha 2, 3, 4 barres verticals, horitzontals, en diagonal. Qui estatueix 4 barres és justament Napoleó. Doncs 2 barres és bandera catalana, aquí hi ha les 4 barres, van amb boina, amb barretina, i resulta que estan tocant la guitarra. O sigui que també la guitarra, això a la Gota Catalana han fet 2 o 3 conferències sobre aquest tema, també la guitarra original és valenciana catalana. Bueno, a veure, està sortint una mica caòtic, oi? Espero que hi hagi interès de totes formes. Aquí veig anotat, i ara ho menciono, un element més d'aquest històric. La història que ens han venut, hi ha tot un llibre sobre això, 2 llibres. La història que ens han venut sobre l'emperador Carles V és que es retira al monestir de... Ai, Déu meu, ara... La versió oficial de Yuste, un monestir de Yuste, porque allí tenía sus amigos y allí vivió los 2 últimos años hasta fallecer. Resulta que mai havia estat a Yuste, però sí havia estat a la Murtra amb els seus avis i pares, i no sé exactament, però havia estat diverses vegades a la Murtra, des d'allà dirigeix la campanya d'Algèria
i allà hi ha un fresc on hi ha Andrea Doria, hi ha amics seus de veritat. I estem mirant d'organitzar una visita amb Daniel Ibáñez, que ha fet una investigació especial, ha tret un llibre que no he agafat, que va morir a la Murtra. I va sortir a Televisió de Badalona el 13 de setembre una entrevista amb Televisió de Badalona, 13 de setembre, una entrevista amb Daniel Ibáñez. I per què es va retirar a Catalunya? Doncs perquè sembla ser que el seu fill era tan anticatalà que no va voler jurar les constitucions catalanes, perquè nosaltres trèiem i posàvem reis. Nosaltres, només quan la dinastia catalana s'extingueix, i faltarà verificar per què s'extingueix, tot el que després ve del compromís de casp, etc., és gairebé en tota probabilitat fals, tot el que ens han ensenyat és fals. Bé, anirem aprofundint tot això, però quan va haver-hi una temporada, uns segles, a partir del segle XVI, que els reis de Castilla i de Catalunya podia ser també el rei de Catalunya, però un rei de Castilla només podia ser rei de Catalunya si abans jurava les constitucions catalanes, es comprometia a complir i respectar les constitucions catalanes. I per això, per exemple, Felipe V de Castilla va ser al mateix temps Felip IV de Catalunya, del 1702 al 5, perquè va jurar les constitucions catalanes i llavors el vam acceptar com a rei també de Catalunya, però amb un numeral diferent, Felipe V de Castilla, Felip IV de Catalunya. Resulta que, com que els seus virreis no respecten les unions catalanes, el fotem fora. I llavors l'arxiduc Carlos sí que jura el 1705 les constitucions catalanes i passa a ser rei de Catalunya. Aquestes constitucions catalanes, que insisteixo, són, i ja que el caos és considerable el que estic desenvolupant, aquestes constitucions catalanes deia que són vigents i això fa pensar que abans s'ha deixat en l'aire que les constitucions castellanes són triplement il·legals a Catalunya. Són il·legals a Catalunya perquè a Catalunya només són legals les lleis que es pactaven, que es paccionaven a les Corts catalanes, entre els tres braços i la monarquia. Llavors passaven a ser constitucions i només les lleis aprovades a les Corts eren legals a Catalunya. Per tant, com que la Constitució espanyola del 1978 no ha estat aprovat per les Corts catalanes perquè estem envaïts, ocupats des de 1714, doncs aquesta Constitució espanyola de 1978 no té cap validesa a Catalunya. Segona raó, les constitucions catalanes de 1705 rebutgen, hi ha una paraula més correcta, a perpetuïtat la monarquia borbònica, els borbons. Com és, repudien, hi ha una paraula, no sé si repudien, a perpetuïtat. Per tant, la tercera instauració borbònica feta el 1978 és il·legal a Catalunya perquè és contradictòria amb les constitucions catalanes. I tercera raó, això és en dret a qualsevol lloc, cap contracte, cap llei feta sota pressió militar és vàlid. I per tant, les constitucions catalanes, la Constitució espanyola del 78, que se sap que estaven els militars a l'habitació al costat i estaven consultant els articles, estava, per tant, viciada de naixement i, per tant, és invàlida a Catalunya. I ara me'n venia una quarta raó, però se m'ha escapat. Bé, tot això és creatiu també, o sigui, animo, jo això no ho estic aprenent, ho estic fent, elaborant com puc, i per això també aquest caos. Però això em recorda que la princesa Leonor demà
jura la Constitució espanyola del 78. Bueno, doncs se li hauria d'haver dit a Felipe VI, bueno, jo li he dit, però no li haurà arribat, i amb ella també, que per cert, quan ara arriba... Caram, avui no estic bastant espès. Valtònyc arriba ahir, no? Arriba a Mallorca, fa unes declaracions dient que li sap greu que arriba perquè s'hagi passat, com es diu, la condemna ja no sigui vàlida, i no perquè l'estat espanyol no s'hagi empenedit de la seva actuació, no hagi fet autocrítica, no hagi vist que va ser un error, etc. És a dir, es nota que ha estat no sé quants anys convisquent gairebé, sembla ser molt amic amb el traïdor número 1 Puigdemont, però sí, quan va marxar per unes lletres dures contra Madrid i les fuerzas de ocupación, doncs el van fer ser condemnat per Madrid, doncs em sembla bastant que ha tingut una evolució bastant lamentable quan ara fa aquestes declaracions. Però és que és més, Felipe VI de Castilla, que és l'actual rei, i ara Leonor serà demà, jurarà la Constitució espanyola del 78 per poder accedir després al tro, se li va recomanar a Juan Carlos I que no posés el nom de Felip al seu fill. Se li va recomanar a Felipe que posés un nom combinat, ja que deu tindre 8, 10, no sé quants noms, que fes un nom combinat, no Felipe només, sinó el que fos Juan Felipe, Felipe Juan, el que fos. Resulta que no, agafa Felipe i agafa Felipe VI, és a dir, es reclama la continuïtat directa amb Felipe V de Castella, que és el que, saltant-se les capitulacions signades compromeses, aparaulades, l'11 de setembre de 1714, fa les massacres que va fer, i des d'aleshores estem ocupats. I des d'aleshores, recordo el que he dit abans, hem de fer una aproximació quantitativa a quants catalans van morir en mans de castellans fins a 1714 i quants catalans hem mort en mans de castellans d'Estado espanyoles a partir de 1714. Felipe V s'ho reivindica, qualsevol que s'exclami, qualsevol dirigent català, que sobretot si es diu independentista, que es queixi del discurs dur de Felipe VI de Castilla el 3 d'octubre del 2017, està fent el joc a Madrid, està llançant fum, fum, fum contra els ulls del poble català. Per cert, la guerra d'independència que diu la historiografia castellana, a Catalunya se'n deia la guerra del francès. Això ara ho he vist aquí anotat també. És interessant també que el partit, això fent aplicacions del punt de vista català, val? El Partit Demòcrata Europeu Català, que el 2016 es va constituir com continuador dissimulat de Convergència Democràtica de Catalunya, es va dissoldre aquest dissabte 28, es va dissoldre per acord majoritari dels seus membres. Es definia com a demòcrata, catalanista, independentista, europeista i humanista. I tenia posicions sobre diferents temes. Un partit independentista, per ser independitzador, ha de tenir un programa que l'únic objectiu és
recuperar la llibertat de Catalunya. I això és important ara. Aquí dona una sèrie d'arguments de que en cap moment que s'han adonat que estan fent el joc a Madrid, sinó com que van tenir un fracàs total a les eleccions municipals i després a les de Madrid, a les generales, doncs han deixat de tenir ingressos i el que sigui, etc., cadires de poder, etc., encara que sigui poder reduït, però es desfan per aquest motiu. No hi ha cap replantejament, cap fracció que sapiguem com a mínim que s'hagi, i si n'hi hagués seria interessant prendre en contacte, que qüestionés el que han fet durant aquests 7 anys, no pel seu fracàs electoral, sinó pel contingut del que han fet. I és important, ara, quan hi ha aquest conflicte greu i que amenaça en passar a ser encara més greu entre Israel i parlar de Hamas i amagar que Palestina és una forma de dissimular, de tapar que hi ha un genocidi contra el poble palestí, però d'això en parlaré demà. Demà faré la sessió 84 en català, desmuntem la situació actual, mundial i a Catalunya, però avui, parlant com la gota catalana i amb un punt de vista català i, per tant, independitzador, per la independència de Catalunya ha d'haver-hi els catalans que són pro-Israel i els catalans que són pro-Palestina. D'igual manera que per la independència de Catalunya ha d'haver-hi els catalans, diguem, que s'han cregut la versió oficial del Covid i els catalans que hem rebutjat la versió oficial del que ha passat des de finals del 2009 i tot el tema del confinament, etc. O sigui, amb un partit independitzador, i Directe 68 ho és, el seu programa és senzillament nosaltres, catalans, de dretes, d'esquerres, de centre, empresaris, treballadors, autònoms, mestresses de casa, estudiants, pro-Europa, anti-Europa, creients, no creients, i alguna cosa més que posa, perquè són 8 línies breus, us ho recomano, poseu directe68.cat, ideari, i és l'únic programa que pot tenir un partit independitzador. Aleshores, tots junts, assolir, recuperar llibertat davant de Madrid, /Castilla, /Estado espanyol, i un cop assolida la llibertat, i per això cal recordar que tots aquests que encara parlen d'independència, de dirigents, cada vegada menys, i ara amb les negociacions, m'estava oblidant d'aquest aspecte, de les negociacions, un aspecte important. Perdó, el peu. Tots aquests que, entro amb les que parlen de prendre posició davant dels problemes concrets que estan situant, que estan havent-hi a escala de l'Estat espanyol, a escala europea, a escala mundial, estan dividint. No pot haver-hi un partit independitzador, no pot prendre posició ni amb el que està passant a Israel, ni el que està passant a Ucraïna, ni el que està passant a altres llocs. L'objectiu és recuperar la llibertat de Catalunya, i això és importantíssim tenir-ho clar, i quan un es va entrenant en el punt de vista català cada vegada és més clar, perquè prendre posició sobre qualsevol tema està provocant la divisió entre catalans que estan a favor d'un o de l'altre, catalans que estan, per exemple, per l'ampliació de l'aeroport del Prat o no, etc. Sobre cada tema concret, no, el tema és la independència de Catalunya. Ens estan empenyent i complint la seva voluntat. Això és el que he mencionat d'altres vegades, el nacionalisme banal. Els mitjans de comunicació cada dia a Madrid fan la seva feina perquè estan parlant del govern a Madrid, però aquí ens estan impregnant dels conflictes i les negociacions, etc., sobre la investidura a Madrid.
com a català, des del punt de vista català, m'importa un rave qui estigui a Madrid, perquè siguin de dretes, d'esquerra, d'extrema dreta, d'extrema esquerra, seran anticatalans. Uns amb unes formes més dures, els altres amb una forma més suau. Però, si recuperem el punt de vista català i diem estem ocupats de 1714, volem tornar a ser lliures, volem que els ocupants marxin, com més dura sigui l'actuació del govern de Madrid, més clar quedarà pels catalans i pels no catalans, per les autoritats a tot arreu, etc., i pels pobles a tot arreu, etc., que els catalans estem presos. Els dirigents catalans que han impedit la independència, des de poc després del 2017, es van convertir, ho he dit altres vegades, en campions de defensar la llengua catalana. Però quan es parla de defensar la llengua catalana i no es diu que si hem de defensar la llengua catalana és perquè estem ocupats des de 1714, s'està fent fum, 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 que tapa l'ocupació. Estan ara en les negociacions amb Madrid per el paper de la llengua parlada al Parlamento o al Senado o parlat a la Unió Europea. El català parlat al Congrés o al Senado o si es parlés a la Unió Europea continua sent una llengua sotmesa perquè és la llengua del poble català que estem sotmesos des de 1714. Que es pugui parlar a Madrid i potser es pugui parlar a Brussel·les ajuda a Madrid a fer creure que els catalans som lliures i, per tant, dificulta la mobilització del poble català per recuperar la llibertat, que té com un dels punts principals, el primer punt és assolir la llibertat perquè estem presos i la nostra llengua està sotmesa com una conseqüència que estem presos. Quan Àngel Guimerà diu els dos primers botins de l'ocupant és la llengua i la història, no, el primer botí és la llibertat. A conseqüència de perdre la llibertat, cau la història i cau la llengua, bàsicament, això es pot afinar. Llavors, Madrid ens roba, hi ha espoli fiscal, hi ha espoli històric, hi ha espoli artístic, literari, etc. Hi ha espoli de la nostra llibertat, i això és el que hem de dir. I aquest espoli, aquesta opressió, aquesta repressió quedaria molt més clara si a Madrid, finalment, en aquest estat estranger, enemic, invasor, ocupant, corruptor, espoliador, genocida, hi ha un govern de dretes, quedaria més destapat, més descarat, que són ocupants i que volem que els ocupants marxin. A mi no em preocupa, a part que ja he explicat altres vegades, no hi entraré ara perquè ja m'estic allargant, que el primer perill, això ho vaig aprendre a la clandestinitat, el primer perill, el primer fruit negatiu del feixisme és l'antifeixisme, perquè quan et converteixes en anti-algo deixes de ser el que tu vols. Els catalans estem per la llibertat. Jo no vaig ser antifranquista, jo estava pel comunisme, per ser trotskista, i com una conseqüència, contra Franco, per una conseqüència, els catalans que estem per la llibertat, automàticament estem contra els feixistes i els no feixistes, els de dretes i els d'esquerres, ocupants, tots. Policía bueno, policía malo. És fantàstic perquè estan amb el tema, primer, de la llengua, que això han aconseguit que es pugui parlar a Madrid. I ara s'apropen a aconseguir que es pugui parlar a Brussel·les. Ja dic, fum, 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 per tapar l'ocupació de Catalunya. Segones grans elements que en demana Esquerra, rodalies i dèficit fiscal. Bé, explicant que estem sent espoliats des de fa més de 300 anys, imagineu el deute, les indemnitzacions que ens haurien de pagar
I quina és la indemnització per haver-nos robat des de fa més de 3 segles la llibertat? Quina és la indemnització pel número enorme de morts que hi ha hagut, de desterrats que hi ha hagut, d'empresonats que hi ha hagut, d'exiliats que hi ha hagut? Això és el que heu de posar sobre la taula, traïdors. Això és el que hauríeu de posar sobre la taula si realment estiguéssiu a la independència de Catalunya. Però aleshores, què passa? Aquestes, de totes maneres, són peces. La llengua han assolit això i diuen que a Madrid i assolirà en Brussel·les. Val. Tapen l'ocupació. Carestia, rodalies i dèficit fiscal. Tapen les indemnitzacions des de fa més de 3 segles. I després, l'amnistia. Però què és l'amnistia? És renunciar... Això ho han dit juristes castellans, etc., ho han dit amb tota la raó, pero darles la amnistía, que están reconociendo la Constitución, están reconociendo el régimen jurídico espanyol, doncs esclar que sí, esclar que sí. O sigui, aquests que ens estaven prometent la independència, que la teníem a tocar i ells ho van impedir, ara estan volent presentar com un gran èxit de la negociació amb Madrid, obligant-los a negociar de tu a tu per una carambola electoral que va fer que els vots d'Esquerra i després, per sorpresa, els de Junts fossin decisius per poder Pedro Sánchez tornar a ser president per 4 anys del govern d'Espanya. Resulta que això ho estan presentant com un gran èxit. És a dir, i a sobre ara, l'últim que he sentit venint, que Junts està dient com gran èxit de que sí que el número 3 del PSOE ha anat a parlar ja públicament amb el Puigdemont, de que estan legitimant a Puigdemont. L'estan tornant a nomenar president de la Generalitat de Catalunya. O sigui, jo confio que els que encara tenien a Puigdemont i a l'exterior l'Obra Borràs a l'interior. L'Obra Borràs dient no renunciarem a la unilateralitat, però si heu renunciat, si hi ha majoria de 74 diputats independentistes al Parlament de Catalunya des de les eleccions del 14F del 21, si hi ha majoria al Parlament de Catalunya des del 25 de novembre del 2012, 71, 72, 70, 71, aleshores 72, el 15, el 27S del 2015, 70, el 21D del 2017, 74, el 14F del 21. Hi ha majoria independentista des de fa més de 10 anys, traïdors, i no renunciareu a la unilateralitat si heu renunciat tota la vostra existència com suposats independentistes. I ho esteu fent ara. I fardant per mirar de llançar fum, fum, fum als ulls dels catalans de base independentistes que volem la llibertat de Catalunya, llançant fum, fum, dient estan reconeixent la legitimitat de Puigdemont com a president de Catalunya i que el que es va fer no era delicte. Però sí, bueno, etcètera. És tot tan... Però és que tot això serveix per tapar el que és l'objectiu anticatalà principal, que és el referèndum d'autodeterminació. Si ens estan plantejant el gran objectiu, però ara no arribarem al gran objectiu, ara arribem al català a Madrid i segurament a Brussel·les. La negociarem a Rodalies, negociarem la traspàs. La Generalitat de Catalunya només governa sobre aquelles competències que Madrid els hi ha donat. Sisplau, deixeu de jugar a que sou els dirigents d'un país lliure, a fer viatges internacionals que després us reben autoritats de tercera divisió quan aneu a Latinoamèrica o a altres llocs. El gran objectiu dels traïdors catalans i dels intel·ligents de Madrid és el referèndum d'autodeterminació. Per què us creieu que Madrid està dient no, però si la mobilització del poble català continua, ja diran que sí,
perquè és la trampa, vol ser la trampa definitiva, el referèndum consensuat, acordat, d'autodeterminació. Però és que, fixeu-vos un detall, l'1 d'octubre va haver-hi a tots els mitjans de comunicació i va haver-hi diverses mobilitzacions reivindicant l'1 d'octubre pel referèndum de l'1 d'octubre, que no tenia cap sentit. El referèndum de l'1 d'octubre no hauria d'haver existit. Va ser la trampa posada, llançada per les CUP. Les CUP han fet diverses vegades el número 1, el paper número 1 com a traïdors, perquè en el full de ruta aprovat a les eleccions plebiscitàries del 27 de setembre del 2015, en aquell full de ruta, i allà surt Baños a la nit, portaveu de les CUP en aquell moment, a dir hem perdut quan havíem guanyat, 72 escons i també traient ni sí ni no, majoria de sí respecte al no, majoria absoluta de sí. Resulta que no hi havia en el full de ruta cap referèndum i se l'inventen al juny després d'haver eliminat a la Muriel Casals, que era l'única que volia mantenir el full de ruta. I se l'inventen i el situen a l'1 d'octubre enfotent-se de nosaltres perquè l'1 d'octubre era el dia del caudillo. I ara, catalans de bona voluntat, crec jo, els enganyats segur, els enganyadors no, canviant noms de places i posant noms de carrers 1 d'octubre, quan va ser una trampa molt greu la que aleshores ens van fer i que molt majoritàriament hi vam caure. Ara, la gran trampa, que tot està encaminat cap allà, els que diuen que no, Madrid, i els que els reivindiquen aquí, dient que volen un referèndum com a Escòcia o com a Quebec. En tot cas seria un referèndum a la no independència, oi? Perquè ni Escòcia ni Quebec ho han aconseguit. Com podeu posar això d'exemple? Silenciant a més la tupinada asquerosa, fastigosa, asquerosa no castellanada, ho sento, la tupinada que van haver-hi el referèndum del 2014, quan estava allà la Paluzie, el Tremosa i altres estaven d'observadors internacionals. Però bé, l'1 d'octubre ara va haver-hi milions de reivindicacions externes al referèndum, perquè això, d'una forma o altra, reivindicar aquell referèndum situen la dinàmica de que un referèndum seria la solució. En canvi, el 27 d'octubre, ara, el 27 d'octubre, és que hi ha hagut una censura. Jo vaig escoltar bastantes hores Jordi Basté, RAC1, Catalunya Informació, 324 i TV3. No vaig sentir ni un sol comentari sobre el 27 d'octubre, quan el 27 d'octubre és el dia de la traïció més clamorosa contra el poble català. El 27 d'octubre que encara dirigents catalans jo diria de segona, tercera, quarta categoria fan creure que es va... Bueno, Madrid diu que se declaró la independència el 27 d'octubre, és que ho diuen els de Madrid i ho diuen els d'aquí, o una part dels d'aquí com a mínim, i que s'ha d'activar la declaració que es va desactivar, implementar la declaració d'independència que es va deixar en suspens. No, la Forcadell, el teatre va arribar, la traïció va arribar fins a l'extrem que la Forcadell llegeix un document i posa a votació un altre document. I com que això és molt fràgil, ha sortit llàstima, no he previst, un curt de 5 minuts, una píndola de 5 minuts sobre aquest tema. Traïdors, no va haver-hi cap declaració d'independència el 27 d'octubre. Com que aquest és un tema molt fràgil, en què tots els dirigents traïdors estan molt cul a l'aire, la seva traïció seria evident trencant la censura, seria claríssima, retiro evident, seria claríssima pels catalans, doncs sobre el 27 d'octubre hi ha hagut un silenci
absolut. Pel menys el que jo he vist o escoltat. I tampoc m'ha arribat de terceres persones. I he preguntat en algunes, tampoc em van veure o escoltar cap referència al 27 d'octubre del 2017. Bueno, jo ho deixaré aquí. Animo a que he dit, i ho repeteixo, estem en millors condicions que mai per recuperar la llibertat de Catalunya, millors condicions que Macià als anys 30, que Xirinacs als anys 70, o que nosaltres mateixos, el 2009, quan el poble català ens aixequem una altra vegada en les consultes populars per la independència, iniciades a Arenys de Munt el 13 de setembre del 2009 i esteses per tota Catalunya, 600 comitès populars per la independència, estem millor que Macià i Xirinacs perquè podem aprendre, i algunes coses ja he après, i més hem d'aprendre d'ells, i ara no entro en això, però també que nosaltres el 2009 quan ens tornem a aixecar. Per què? Perquè ara els traïdors ja ens han traït, i tota una part dels traïdors estan destapats per la majoria del poble català, i una altra part, la part d'esquerra, Esquerra Republicana en particular, està destapada pel poble, davant de la majoria del poble català, i encara queden atrapats dins de les aureoles de Puigdemont, del Consell per la República, de Junts per Catalunya, de Laura Borràs a Barcelona, traïdora número 1 a l'interior, complementària de Puigdemont, traïdor número 1 a l'exterior, Míriam Nogueras, traïdora número 1 a Madrid. Tot aquest encara estan, però el fet, confio que el fet de que Junts també està ja entrant en el joc descarat, això sí, tapat amb que no renunciarem a la unilateralitat. No, ja heu renunciat i que presenteu com un èxit que Pedro Sánchez, el PSOE, legitima Puigdemont i el torna a nomenar president, espero que faci caure la vena a una part important dels catalans encara enganyats per aquests traïdors. Bé, demano que difongueu tota aquesta informació, que ajudeu a expandir i a reforçar el punt de vista català, i acabo, com sempre, aquestes intervencions orientades a recuperar llibertat. Visca Catalunya de nou lliure.